entitats que vulguin utilitzar-les com a centre cultural per a les seves activitats cíviques i culturals, com ara conferències, presentacions de llibres, exposicions plàstiques i de fotografia, reunions de col·lectius, casal jove, etc. En definitiva, aquesta nova seu de Compromís il·lustra el nostre desig d'encetar un nou període o etapa de compromís, que ens ha de conduir a un bon èxit electoral que ens permeta plasmar a la realitat el projecte polític de Compromís, que en definitiva el que volem és proporcionar un nou impuls a la societat i l'economia alcoianes i de tota la comarca, i encetar un nou camí de benestar i treball per a tots els seus ciutadans. Bé, aquest acte inaugural el fem coincidir amb una data emblemàtica per als valencians, la diada del 25 d'abril, data en què commemorem la derrota de la batalla d'Almansa, del 25 d'abril de 1707, considerada la diada nacional oficiosa del País Valencià, en què commemorem les llibertats i l'autogovern perduts, i que reivindiquem des del nacionalisme valencià. Però aquesta derrota, enguany, més que mai, l'hem de considerar ja quasi una victòria de tots els valencians i valencianes, perquè hem de pensar i creure's el canvi i la regeneració política que de segur es produirà l'any que ve en les eleccions de 2015. Ens va el nostre futur com a ciutadans, com a país, com a societat moderna i europea, que vol posar fi al model social, polític, econòmic i cultural i mental que ens han imposat des dels grans partits espanyols, basats en l'amiguisme, la corrupció i l'oscurantisme. Esperem que us agradarà el programa que hem preparat avui gràcies a la col·laboració de bons amics que s'han programat una fantàstica actuació musical, gràcies a Moisés Olzina al saxo, a Andreu Vidal al contrabaix, a Osias Gisbert al violoncel i a Demetrio Reig a la guitarra. I també a la picadeta, un moment per poder compartir una bona estona amb tots vosaltres, bons amics i bones amigues. Gràcies a tots vosaltres per la vostra presència. Us obrim la nostra casa a tots vosaltres perquè també és la vostra. Bona nit i gràcies. celebrant, festejant avui així? Sí, més que festejant, el que estem fent és la inauguració oficial de la nova seu de Compromís. Estàvem abans en la plaça de dins, en un local molt xicotet que no permetia més enllà de fer reunions, i vam pensar en canviar la seu, sobretot pensant que també és any electoral, i pensant un poc en que no fos una seu d'un partit polític a l'ús. Dins de la mentalitat que tenim en Compromís, que fos una seu és molt gran, en moltes dependències, i que fos una seu oberta a les activitats també d'aquelles entitats socials o culturals que volgueren utilitzar-la en un determinat moment. Perquè la ciutat d'Alcoi, a pesar de tindre molts espais, moltes voltes és molt difícil de tindre accés a ells o els horaris, i nosaltres volíem posar a disposició, si algú vol presentar un llibre, si algú vol fer un concertet, dins de les limitacions, però ho oferim totalment a tots aquells que vulguin donar-li ús, i nosaltres també anirem proposant alguna activitat.